A vegades, dir no a la IA és el que et protegeix. Delimitar quan no usar la IA cuida la qualitat i preserva la confiança. Quan ho deleguem tot, la manera de dir les coses es dilueix, el context es perd i la relació amb el client es refreda. Per això delimito 3 situacions on prefereixo no usar la intel·ligència artificial. El primer, moments d'empatia real, disculpes, males notícies, converses sensibles. Aquí hi poso la meva veu. Segon, decisions sensibles i amb criteri. Preus, seguretat, límits ètics. La IA m'informa, però no decideix. Tercer, comunicació amb signatura personal. Titular clau, text de campanya, missatges oficials. L'última paraula és humana. Posem un exemple. Si un client em cancel·la un contracte per una mala experiència, no envio un text generat. L'escric jo. Recupero context i confiança. I tu? Quin límit poses? Explica'm un cas on prefereixis no usar la IA.